senyor alcalde, regidors. Bé, jo simplement volia fer-li, en tot el respecte, un prec a la senyora Marta, perquè ja no és la primera vegada que ho fa, en el sentit que no frivolitze l'herència que ens deixa l'anterior president del govern, perquè és una herència molt dura que el partit del govern i els ciutadans estan intentant alçar. Jo vaig a posar simplement l'exemple d'on jo treballo. És un organisme públic, la Confederació del Xúquer, que depèn del Ministeri d'Agricultura i Medi Ambient. Ahir ens deixa 70 milions d'euros de deute. 70 milions en un pressupost de 30 i molt poquet que ens han aprovat ahir, va ser publicat en el Boletí de l'Estat, i en un esforç increïble, en un any i 9 mesos, anem a deixar ara mateix en 55-56 milions d'euros de deute. Això és gràcies a l'esforç i a compte de no poder invertir en tot allò que tenim necessitat d'invertir. I algú dirà que se feren coses bones, i per supost que se feren coses bones a l'anterior govern, no anem a negar-ho, però també se malbaratar molt els diners. Li vaig posar dos exemples que són sangrants. Un és que li farem a Albacete un parc. Ells tenen allí un depòsit d'aigua i s'han gastat uns 9-10 milions d'euros. Allí no n'hi ha ningú riu, però n'hi ha un parc, n'hi ha un depòsit d'aigua. I fer-li allí una espècie d'oficines, 9-10 milions d'euros, la Confederació, que no té el per què de fer aquest tipus de coses. I quan li ho han donat a l'alcaldessa d'Albacete, ha dit que no ho vol, que ella això no pot mantindre-ho, que no vol per res. I ara tenim a la constructora darrere que diu, feu-se càrrec, que jo estic pagant i ens presenten les factures de 300.000, 400.000 euros que li han de pagar perquè allò s'estropea, perquè n'hi ha que pagar llum, etc. Li estem fent el clavegram a Dénia, per exemple. Per l'any que ve tenim que gastar-nos 8 milions d'euros en el clavegram. En el Xemesí, que estem en la Ribera, no ens ha fet la Confederació ni ningú organisme del Ministeri el clavegram, ni en Alzira ni en Sueca. 8 milions que anem a intentar tallar aquest contracte perquè tenim 11 milions per a tota la conca del Xúquer per a invertir. I 8 milions els tenim en Dénia soles, perquè l'alcaldessa en aquell moment era del mateix color del president de la Confederació. I això és un problema que estem intentant solucionar. I després venen vostès així i ens diuen que, clar, és que no invertim, és que abandonem a la Ribera, és que no fem les obres que n'hi ha que fer en el riu. Com podem fer-les? Tenim que gestionar, perquè el ciutadà no pot pagar més. La burra ja no dona més de sí, ja està esclafar, ja no pot anar endavant. I per això, per favor, li demane que no frivolitzen en l'herència. L'herència és culpable de molts dels problemes que tenim avui en dia. Gràcies. Molt bé, gràcies. Després havia demanat la paraula el senyor Antoni Sá. A veure, jo no frivolitze amb l'herència, perquè jo no recurrisc a l'herència quan no sé què dir, això ho fan vostès. És a dir, quan no sé què dir, quan no tinc arguments, quan no sé per on eixir, la culpa la té Zapatero. I m'està posant vostès exemples que jo els comprovaré, perquè els comprovaré, de, segons diu, despilfarrar diners. Vostè que és militant del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, va a donar-me a mi lliçons de despilfarrar diners? Si vostès són autèntics mestres en això, mire com estan les arques de la Generalitat. Vostè preguntes si alguna vegada un partit, el meu o el que siga, que no siga el Partit Popular, arriba a governar la Generalitat Valenciana, quina herència tindrem? Els la tindrem que estar dient tots els dies, l'herència, conforme fan vostès? Quina herència rebrem nosaltres quan entrem a governar la Generalitat Valenciana? Vostè sap com estan els comptes de la Generalitat Valenciana, les arques? Vostè sap que tenen 12 imputats en les Corts Valencianes? Vostè va veure el programa de Salvados on el senyor Coutinho feia el ridícul més espantós de la democràcia d'Espanya? Vostè va veure això en la tele? Vostè ha vist l'accident del metro? Vostè ha vist tot com han gestionat així en la política valenciana el Partit Popular perquè vostè me vinga a dir a mi que jo no frivolitze sobre l'herència de Zapatero? Són vostès els que frivolitzen sobre l'herència de Zapatero, que la tenen en la boca tots els dies. Que si Zapatero no haguera existit no sabrien què dir. Si Zapatero no haguera existit no sabrien què dir perquè no tenen arguments per a defensar el que està fent ara Rajoy perquè és indefensable. El que està fent ara el seu govern és indefensable i el que han fet durant 20 anys en la Generalitat Valenciana és indefensable i no saben ni com explicar-ho. I me ve a donar a mi lliçons de moralitat? Anda ja.